Buen día. Desde aquí, desde la Fundación del Convent de Santa Clara, voldria enviar un missatge a tots els manresans i manresanes que estan neguitosos per la situació d'inseguretat que tenim dintre de la ciutat. Situació, angoixa i preocupació que també compartim des de la Fundació i des de la comunitat del Convent. Veiem que hi ha hagut un creixement de la violència, de la preocupació pels robatoris, per la situació d'inestabilitat que s'està vivint. La crisi que estem vivint és molt forta. En aquest últim dia s'ha vist com molta gent atribuïa aquesta realitat a l'efecte, deien, crida de la plataforma dels aliments. Voldria dir una cosa clara i amb coneixement perquè estic en el dia a dia a la plataforma dels aliments i en els diversos recursos de la Fundació. El fet de nosaltres acollir a les persones que a la nostra ciutat estan vivint està impedint també que molta gent es vegi obligada a tenir que robar per poder viure. Hi ha molta gent que està passant molta necessitat. Primer, tota la gent que està venint a la plataforma dels aliments, un 65% de les persones que venen, estan derivades per serveis socials o per la xarxa social que hi ha a Manresa. Persones que són de Manresa i que viuen a Manresa i que es coneix qui són, o sigui que no és gent que ha vingut de fora de la ciutat i menys que han vingut aquí per aprofitar-se i per buscar uns recursos que en altre lloc no tenen. Segon, les altres persones que estan venint, un 35% de persones que estem atenent a la plataforma dels aliments, són veïns de Manresa, la classe mitjana, la majoria de la gent. Molta gent que ha perdut la feina i que ha perdut les oportunitats a causa de la pandèmia. Per tant, em fa mal i em preocupa que comencem a estigmatitzar un recurs que hem aconseguit construir entre tots els ciutadans, en el que han col·laborat i estan col·laborant tots els manresans, i que no és just que alguns, veient que hi ha inseguretat, intenten culpabilitzar i criminalitzar precisament a la gent que s'està deixant la pell per ajudar, els nostres veïns i veïnes de Manresa, que estan patint a causa d'aquesta crisi. Si els que estan criticant i estan dient que hi ha un efecte crida, els convido que vinguin a parlar amb mi, que facin un dia de voluntaris, i veuran i els farà mal, i fins i tot possiblement ploraran perquè es trobaran que a la plataforma dels aliments hi ha molta gent coneguda, veïns i veïnes de Manresa de tota la vida, que han perdut les oportunitats, que han perdut la feina, i que avui es veuen obligats a fer una cua en una plataforma d'aliments, quan no hi ha altres, que han trigat molt temps per venir a la plataforma dels aliments o molt temps per demanar un pis perquè els feia vergonya. Demanem a les autoritats, evidentment, que reforcin tot el tema de la seguretat dintre de la ciutadania. Nosaltres ens unim a la preocupació que tenen tots per la inseguretat que hi ha. Però, sisplau, no criminalitzem ni culpabilitzem els que també són víctimes, veïns i veïnes de la nostra ciutat que estan vivint una situació d'absoluta vulnerabilitat. De molta vulnerabilitat, han perdut la feina i les oportunitats. En la plataforma dels aliments i en la Fundació no hi ha cap efecte crida. Tenim identificades i acompanyem a les persones a les que estem atenent. I si hi ha persones que tenen un comportament que no és el correcte, som els primers que intentem acompanyar-los i que intentem dirigir-los on s'ha de dirigir, a les persones que deixen o que creen un ambient d'inseguretat i que no estan treballant o optant o vivint amb bona fe. No és el cas de la plataforma dels aliments, en el que demano, sisplau, que continuem respectant aquest espai i que continuem entre tots tenint cura, perquè si no tinguéssim aquesta plataforma i aquest espai, us ho asseguro ben bé, que Manresa tindria un problema molt, molt més greu. Perquè si una persona no treballa i no té per donar menjar als seus fills, es justificaria que facin qualsevol cosa per aconseguir els aliments i per oferir als seus fills el que es mereixen i el que tenen necessitat. Continueu ajudant-nos a la Fundació dels Aliments perquè continuem ajudant els nostres veïns. No barregem les coses. Una cosa és la inseguretat i un grup de gent incívica que està generant aquesta situació. No té res a veure amb els usuaris de la plataforma dels aliments. I tinguem ben segur que si es troba algun cas, serem nosaltres els primers que prendrem les mesures que calguin per erradicar aquest tipus de comportament. Gràcies i us demano que compartiu aquesta informació perquè ens fa mal i sobretot perquè fa mal a les persones que han de fer cua en la plataforma dels aliments i han de veure com se'ls criminalitza i se'ls culpabilitza quan estan patint aquesta situació. Gràcies.